Bon dia. Bon dia a totes, a totes i a tots. Benvinguts a la Universitat Autònoma i benvinguts en aquest acte d'Universitats i Compromís Social. És un plaer per nosaltres, com a institució i com a equip, acollir avui aquest acte aquí, per la importància que des de l'equip li hem donat en un primer moment a la implicació en les qüestions socials. La veritat és que com a universitat creiem en la necessitat o en el nostre poder d'ajudar a transformar la societat, i si alguna cosa la pandèmia i alguna cosa el context ens ha posat de manifest és que en qualsevol institució el més important són les persones i la capacitat, no, de treure, d'aprofitar aquest coneixement implícit, no, que les persones de la nostra organització i d'altres ens han transmès per ajudar-nos en aquest repte que és el fet d'anar avançant cap a una justícia global i anar, diguem, avançant amb aquest compromís social del nostre entorn. Vull felicitar les persones que han fet possible que avui tinguem aquest acte aquí, perquè compromís social és un concepte que admet molts significats, no? I per tant les experiències d'altres universitats són molt valuoses a l'hora de també enriquir-nos i ajudar-nos en el fet d'anar avançant. Per tant, felicito els que hi han pogut estar avui, han fet possible aquest acte, i també, doncs, a les persones de casa nostra que ens ajuden, no, dia a dia per fer-ho possible. Per no allargar més aquesta petita introducció, us presentaré a les persones que m'acompanyen a la taula, tot i que són ben conegudes o prou conegudes per tots vosaltres. Però, si més no, a la meva esquerra tenim el David Llista Bosch, el director de Justícia Global i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Barcelona. David, benvingut de nou a casa teva. El Jordi Prat, que és el director de la FAS i una de les persones més directament implicades en aquests objectius, i a la dreta, doncs, un dels autors, l'autor, no, d'aquest primer informe que ens presentaran, el Marc Martínez Pons, que tots estem desitjant, Marc, sentir. Per tant, doncs, donada aquesta presentació per acabada, li passaria la paraula al Jordi Prat, com a director de la FAS, perquè em faci la presentació del rerefons d'aquest informe. Gràcies a tothom. Aquest sí, oi? Aquest funciona. Molt bé. Doncs bon dia a tothom. Sí, jo explicava una mica el context de l'informe que presentem i, per una altra banda, explicar què és el que tenim previst avui per fer. Val? Mireu, l'informe aquest parteix d'un treball de complicitat entre l'Ajuntament de Barcelona, de fet, en concret la Direcció General de la qual és responsable el David Llistà, amb l'àrea de cooperació de la Fundació Autònoma Solidària, en el sentit que compartim una preocupació genèrica, i de fet jo crec que també, com a mínim, la missió de la FAS és aquesta, no? De dir com ens ho fem perquè els problemes que tenim globals, que es manifesten en el nostre entorn, però que de fet tenen, diguem-ne, implicacions planetàries, com ens ho fem perquè l'abast de tots aquests problemes, per un cantó, conèixer els millor, poder-los abordar, i per un altre, poder-hi donar resposta, no? I poder-hi donar resposta a cadascú des de la seva institució, i en concret amb la confiança aquesta que portem amb l'Ajuntament, ens preguntàvem què hi poden fer les universitats per revertir les condicions negatives d'injustícies a nivell global. I aquesta pregunta, de fet, aquesta pregunta tan senzilla, en el sentit, doncs, del que l'enyorat Arcadi Olivera ens diria que un altre món és possible i necessari, no? Aquesta necessitat de canviar les coses, com es fa, com s'articula.
I bàsicament, intentant respondre a aquesta pregunta, una de les coses que se'ns acudia és que el paper de les universitats ha de ser un paper rellevant, en el sentit que des d'un punt de vista doncs, de formació de ciutadans i ciutadanes, de formació de professionals de futur, però també de vinculació directa amb canvis en la societat en el sentit de la recerca i la transferència i de per si també a la mateixa universitat. Per fer aquesta pregunta de com ens ho fem, perquè evidentment els canvis són difícils i costa molt de gestionar, una de les coses que necessitàvem era poder tenir pràctiques inspiradores, models de referència, no tant per copiar exactament, sinó per això, per inspirar-nos. No? I aquest és una mica l'origen de l'informe, de buscar amb aquesta idea planetària, no? De dir un sol món, buscar experiències que en el seu context, tenint clar que totes són contextualitzades, ens poguessin servir per inspirar-nos. I això ens va portar a fer encomanar aquest informe, que el vam encomanar a un equip de persones que hi havia bàsicament la Sílvia Puente, que avui ens acompanya aquí. Li volem donar les gràcies per haver acceptat l'encàrrec i, evidentment, en Marc Martínez Pons, que és qui avui ens presenta l'informe i qui, de fet, l'ha redactat. No? Aquest equip li volem donar les gràcies i al mateix temps també volem donar les gràcies al David i a la Direcció General per haver acompanyat aquest procés i perquè entenem que això és un camí, vull dir que això ens ha de servir per continuar treballant. I, evidentment, també l'equip de govern, perquè, com deia abans, la secretària general forma part, entenc jo, d'una sensibilitat i d'una manera d'entendre què ha de ser la universitat al segle XXI, buscar altres maneres de poder transformar la universitat al servei de la societat i al servei dels problemes del món. Dit això, només agrair també a la gent que avui ens ha ajudat a que l'acte fos possible, l'equip tècnic de la FAS, les persones que després diran més en el grup de treball i ara ja només per acabar de centrar, la sessió d'avui està pensada com un espai, una, per un cantó de compartir aquestes bones experiències que hem recopilat, que després fins i tot tenim un exemple concret d'una de les universitats que ens envia un vídeo, i acabar amb una segona part, després farem un tancament d'una primera part, en una segona part, amb grups diferents, us hem proposat a tothom qui estigui disponible, diguem-ne, a poder reflexionar sobre, una, quines pràctiques tenim a la Universitat Autònoma que ja podrien ser de referència per alguna altra universitat, perquè també ens sembla que tenim com a universitat coses que poden resultar inspiradores per altres, per tant, no tot el que fan els altres sempre és millor, aquí tenim bones experiències, i a partir també de l'informe i d'aquesta una mica avaluació en quin punt estem, poder, amb aquesta idea de camí, no, de transitar, poder discutir en petit grup quines propostes podríem fer de futur perquè com a universitat en l'àmbit de la docència, en l'àmbit de la transferència, en l'àmbit de la i recerca i en l'àmbit de la governança puguem plantejar-nos com una mica un cert pla de treball de futur. Per part meva, res més. Perdoneu, doncs si us sembla, comencem, no, amb la presentació de l'informe i per tant, Marc, quan vulguis. Hola, bon dia a tothom. Un moment que projectaran una petita presentació com a suport visual. Bé, aprofito mentre la col·loquen per donar les gràcies a la Direcció de Justícia Global de l'Ajuntament de Barcelona, a la Secretaria General de l'Autònoma i també a la Fundació Autònoma Solidària. Moltes gràcies a tothom per fer aquest acte possible i moltes gràcies també als assistents. Dit això, què és el que... com ja han presentat una mica quin era l'objectiu de l'informe i com ha comentat el Jordi, doncs una mica la idea és trobar com experiències inspiradores que d'alguna manera han introduït aquest enfocament, el compromís social basat en la comunitat, en les seves universitats, per tal d'abordar conjuntament reptes socials i ambientals del planeta amb altres actors de l'entorn, tan immediat com més regional. Dit això, a partir d'aquí, com estructuraria una mica la presentació? Simplement
definiré molt ràpid què és el compromís basat en la comunitat, compromís social basat en la comunitat, la metodologia que hem seguit de l'informe, incloent la pregunta d'investigació i l'aproximació metodològica que hem seguit, i una mica els criteris de selecció dels casos que hem tingut, que hem considerat a l'hora de desenvolupar l'informe. I finalment, també potser l'apartat que suggereix doncs, més debat i és potser més interessant, parlarem de les lliçons que extraiem a partir dels 6 casos que hem estudiat i una mica les propostes que ens permetrien enfortir aquest compromís basat en la comunitat, tant des de les universitats com des dels municipis. Bé, doncs, com comentava, el compromís social, d'alguna manera, el podríem definir com el desenvolupament de les relacions entre institucions d'educació terciària i diferents agents socials de les comunitats tant locals o regionals per tal d'afrontar uns reptes o unes problemàtiques, no? D'una manera beneficiosa per a les dues parts. A partir d'aquí, doncs, tradicionalment, potser, o la idea que encara, inclús avui en dia, hi ha en molts entorns o moltes universitats que entenen el compromís social com una pota que penja únicament de la transferència, una de les funcions de la universitat. Però bé, els últims anys també hi ha molts autors, hi ha moltes universitats que estan enfocant-ho d'una altra manera, i és que per ells es fa evident que el compromís social és quelcom que és inherent a totes les funcions de la universitat, que és la docència, la recerca, la transferència, i també alguns autors també parlen, incloent el lideratge social i la governança institucional com una altra funció que desenvolupa la universitat. Per tant, diguem que el compromís social és una tasca que es troba explícita o que s'hauria de trobar explícita en el que és la coherència de les polítiques institucionals i en els plans estratègics de les universitats. Dit això, parlant una mica de la pregunta d'investigació que ens hem plantejat en el marc d'aquest estudi, no? Com es caracteritza la vinculació de les universitats amb els seus entorns per al desplegament d'una agenda basada en la sostenibilitat i la justícia global? Per intentar donar resposta a aquesta pregunta d'investigació, el que s'ha fet primer és es va fer una primera revisió de la literatura acadèmica per veure què és el que hi havia, quins eren els conceptes més predominants. A partir d'aquí, començar a veure potencials casos que poden ser interessants per recollir i per respondre a aquesta pregunta d'investigació. Establim, un cop tenim la revisió feta, les variables d'estudi, que serien, ja avanço que seran la tipologia de compromís basat en la comunitat, els actors involucrats i les accions i procediments implicats en aquest compromís i l'impacte que aquest compromís té a la comunitat. Es realitzen les entrevistes, que hem realitzat 5 entrevistes dels 6 casos que s'han abordat, llavors s'analitzen els resultats, es redacten i finalment el que hem fet és una validació, vam fer una validació de l'estudi d'aquests casos, especialment a través d'una sessió conjunta amb diferents agents, tant de l'Ajuntament, de la Direcció de Justícia Global, de la FAS, de l'Autònoma, per veure si realment s'havia complert amb la pregunta d'investigació, amb els objectius i si calia fer algun ajustament d'última hora. Dit això, quins han sigut els criteris de selecció a l'hora de seleccionar els casos? Ja he avançat que es van seleccionar 6 casos i una mica els criteris han sigut 1. La varietat en la tipologia de compromís basat en la comunitat, que si bé és cert que s'ha de comentar que molts casos no els podem únicament classificar en una tipologia de compromís basat en la comunitat. Per què? Perquè com he comentat fa uns minuts, el compromís basat en la comunitat a vegades és quelcom inherent a totes les funcions de la universitat i per tant, moltes de les experiències són experiències híbrides. No? Després, la segona seria l'experiència i la rellevància i el reconeixement de l'experiència. Això ho veiem en el fet que alguna universitat, les seves experiències es trobin en la literatura, en articles acadèmics, inclús es parli en premsa,
o que d'alguna manera també apareixin en diferents conferències que hi ha penjades a la xarxa, no? O també que puguin tenir potencials col·laboracions amb entitats com UNESCO, no? Que, per exemple, hi ha un dels casos que té una col·laboració amb UNESCO, que parlarem d'ell, de la Universitat de Victòria. Després, la diversitat de contextos socioculturals, històrics i a nivell cultural. Què es pot dir sobre això? Doncs bé, per exemple, el cas de la Universitat de Victòria, que està molt a prop de Vancouver, és una regió on tradicionalment ha sigut una terra on s'ha trobat població, bueno, sempre, des de fa molts segles, hi ha població inuit. I per tant, això és un dels contextos importants. Per tant, el tema al voltant en quin entorn ens situem i quins possiblement o amb quin tipus de comunitat hem de treballar. També tractarem, per exemple, ara ho explicaré, la Universitat l'American University of Beirut, que és l'únic cas privat, que, per exemple, tenen una de la principal línia d'acció és treballar amb persones que estan en necessitat de refugi. O, per exemple, també la Universitat la Victorian University of Wellington, de Wellington, de Nova Zelanda, treballen també molt en població d'origen maori. I finalment, l'últim criteri, com ja ho he avançat, doncs, la titularitat de les institucions universitàries. 5 dels 6 casos són d'universitats de titularitat pública i només una privada. Dit això, doncs aquí hem seleccionat estan pintats els països d'on trobem els casos. Com hem dit, tenim la Universitat de Victòria, que estaria just a l'oest del Canadà, just tocant amb la frontera amb els Estats Units, amb Seattle. Tindríem la Universitat de Victòria, allà, llavors tindríem la Universitat de Buenos Aires, tindríem també la Universitat del Cap, de Sud-àfrica, tenim la Utrecht University de Països Baixos, tenim molt, molt, molt petit, no, gairebé ni es veu perquè el país és molt petit, és el Líban, tenim l'American University of Beirut i tenim la Victoria University of Wellington de Nova Zelanda. Dit això, en l'informe final, diguem, l'informe complet, podeu llegir tots els casos, tota la informació que s'ha recollit dels casos i de les 4 variables que he exposat anteriorment, però el que voldria, i que potser suscita més debat i és més interessant, també potser per la segona part de la sessió d'avui, és parlar sobre les lliçons apreses i les propostes que susciten d'això, no? Tant des dels municipis com des de les universitats. Primer, com a lliçons apreses, veiem que d'alguna manera és importantíssim en tots els casos que s'han vist la institucionalització de les pràctiques lligades al compromís basat en la comunitat. I això vol dir que ha d'estar inclòs o ha d'estar inherent a la missió de la universitat i, per tant, no pot ser alguna cosa o no pot ser quelcom puntual, no? Segona idea, cal establir estructures formals o comitès que agrupin actors universitaris i no universitaris. Amb això què vol dir? Doncs que cal agrupar aquests actors universitaris i no universitaris, com comentava, per d'alguna manera construir una mena de governança basada en el lideratge social compartit, no? És el que comentàvem, doncs si la universitat té una responsabilitat social, doncs també incloure, hem vist casos que han inclòs aquests actors socials per portar a terme aquest lideratge compartit. Alineació de les polítiques públiques i organismes que donen suport i reconeixement amb el seu impuls pressupostari i acreditació, això vol dir que doncs, a través d'aquestes línies polítiques, aquesta alineació amb les polítiques públiques i els organismes, doncs, permet o acreditant-les o donant-li suport i a lo millor també impuls pressupostari, doncs d'alguna manera també facilita que es puguin que aquestes pràctiques de compromís basat en la comunitat siguin sostenibles. A partir d'aquí diem, doncs bé, i això, aquestes lliçons apreses, com les podem portar a terme? No? Doncs hi ha diferents formes d'implementar-ho. Una és la vocació per fer pressió, no? Vol dir que fent incidència política i mobilitzant, fent mobilització ciutadana per generar o modificar la política pública en aliança amb actors del territori.
Una segona també podria ser la consultoria com a forma de compromís a través de serveis concrets o a través de serveis concrets perdó, a comunitats o organitzacions. Això sí que és una funció que està molt lligada amb el que comentàvem abans de la funció de la transferència de la universitat. En un servei concret, jo demano, per exemple, com a grup de recerca, com a ciutadà o com a formo part d'una associació, demano un servei que m'assessorin, facin un servei de consultoria per assessorar-me sobre un repte social que potser tenim en un barri determinat, o en un territori determinat. Centralitat temàtica que vehicula el programa de compromís amb la universitat a través de la sostenibilitat o l'agenda 2020-30. Això què vol dir? Doncs que es tracta una mica tenir de present, no? Doncs que el programa del compromís basat en la comunitat doncs, va relacionat amb temes de sostenibilitat i amb l'agenda del 2030. I vehiculació del lligam amb activitat extraescolar o activitat complementària i també la canalització mitjançant estructures no nuclears de la universitat com les pròpiament acadèmiques. Per tant, és el que dèiem, no només és el compromís social basat en la comunitat és una tasca que depèn de la docència, sinó que també depèn d'altres organismes que puguin haver dintre de la universitat, que no es dediquen estrictament a la docència. Bé, i a partir d'aquí, a nivell de propostes o de propostes que ens permetin enfortir el compromís social basat en la comunitat, la primera idea és revisar una mica el concepte que hem vist, que això tots els casos ho recollien, revisió del concepte de compromís basat en la comunitat. I amb això es vol dir que s'ha de fer especial èmfasi en el concepte de governança i la cultura organitzativa de les universitats. És a dir, com entenem aquest concepte per tal de redistribuir i plantejar si realment és inherent a les quatre funcions que esmentava anteriorment de la universitat. El mapatge com a eina d'identificació de pràctiques del compromís basat en la comunitat és tan senzill com mapar tots els recursos que tenim o les entitats per saber quin potencial tenim com a territori, quines debilitats i què ens permet explotar en l'entorn que es troba a la universitat. No? Obertura dels recursos universitaris a la comunitat, això vol dir doncs, el que permet és posar al servei de la comunitat certs recursos, que tant poden ser tant materials com equipaments, i a la vegada això permet establir nous canals de col·laboració, no? I de coneixença. Creació d'unitats específiques per a l'enllaç entre universitat i societat civil. Això què vol dir? Que això pot ser tant, es pot donar des d'un punt de vista de mobilització de coneixement o de recerca o també d'oportunitats d'aprenentatge. No? Creació de comitès de monitoratge del compromís social basat en la comunitat, això vol dir crear un comitè, no? Un grup que permeti fer el seguiment del pla estratègic i del desenvolupament que es fa del compromís basat en la comunitat, així com fer-ne una avaluació i unes propostes a partir de la implementació. No? I finalment, també, perdó, més recursos per al suport a l'aprenentatge i a la recerca participativa, i amb això també el que es vol dir és que de manera que l'APS no es basi només en el voluntarisme, sinó que d'alguna manera tingui un reconeixement institucional, no? Un altre punt que és molt important i és un cas que hem vist, és un dels aspectes que hem vist i hem identificat en tres casos, explícitament en tres universitats, la Líban, la Universitat de Victòria i amb el cas d'Utrecht, és reconsideració de l'avaluació de l'impacte i dels nous paradigmes, en la línia de la Declaració de San Francisco. La Declaració de San Francisco és una declaració d'equips de recerca i també de rectors i d'universitats que planteja que la recerca ha d'anar molt més enllà del que és creació de coneixement, sinó que també el que s'ha de basar és en l'impacte que aquest coneixement té sobre la societat i el retorn que té en la universitat. No? Doncs bé, perquè això d'alguna manera retorna, diguem, el valor, no? I mobilitza, permet connectar constantment el sector universitari
amb les comunitats. Després, també, establiment de sistemes àgils per facilitar i promoure les pràctiques relacionades amb el compromís basat en la comunitat, i això d'alguna manera vol dir que es promovin alguns processos que d'alguna manera agilitzin tots aquests, bueno, totes aquestes iniciatives que es puguin dur a terme i que d'alguna manera siguin més feixugues o menys burocràtiques, amb uns llenguatges accessibles, uns calendaris que siguin més també accessibles. Doncs, promoció i participació de tot l'alumnat universitari en el marc del compromís basat en la comunitat, és a dir, plantejar espais on de manera, en alguns casos d'universitats hem vist que ha sigut de manera obligatòria, o en altres es dona en el currículum, en els expedients acadèmics, reconeixement acadèmic o reconeixement en les competències de tot allò que s'ha pogut treballar, és a dir, de tot aquell alumnat que ha participat d'alguna manera en compromís basat en la comunitat, les competències que ha pogut treballar apareixen al seu expedient acadèmic, programes de mediació i establiment de quotes de representació de les universitats que permetin garantir l'accés a la universitat d'alumnat pertanyent a minories ètniques, especialment. I després passaríem als municipis. Primera idea, una mica, la creació dels consells de recerca locals. Més enllà de les estratègies d'innovació i de recerca nacionals, que cada país o cada regió pot tenir, el que és important i s'ha identificat és que, a vegades, per complementar aquesta xarxa de recerca nacional, es pot fomentar xarxes de recerca i innovació més locals que permetin identificar doncs, investigació o reptes més fàcilment, no, socials que tenen lloc en aquests municipis, en aquests entorns. Establiment de xarxes de ciutat que comparteixin i posin en pràctica el compromís basat en la comunitat. Això, més que intercanvi d'experiències, també suposa una oportunitat per el que és la cooperació entre municipis i a la vegada també perquè és a la manera de fer incidència institucional. Si fem xarxes de ciutats, doncs a vegades també és més fàcil doncs, aconseguir i incentivar a altres agents que hi participin. Creació de comitès de ciutat del compromís basat en la comunitat, això vol dir doncs, crear espais d'intercanvi entre el món universitari i entre el món social, alineació de grups de pressió i promoció d'iniciatives ciutadanes amb la participació de la universitat, i finalment, doncs, impuls d'iniciatives d'innovació social com projectes conjuntament creats entre i dissenyats per estudiants universitaris, altres agents de les ciutats o de l'entorn amb el que estigui ubicat o que vulgui treballar a la universitat, governs locals i membres d'altres comunitats. I bé, això seria tot. I abans de tancar, diguem, aquesta part, sí que voldríem passar un vídeo d'una de les universitats, que és la Universitat de Victòria, i és un dels casos, diguem, més destacats, amb més trajectòria de tot, dels 6 estudiats, i és un cas molt, molt paradigmàtic, molt potent, i com he comentat, doncs, és d'especial rellevància, perquè doncs bé, porten molts anys treballant-hi, és un exemple a nivell del Canadà, inclús el govern del Canadà el potencia, i també treballa amb altres actors internacionals com és la UNESCO. Vull dir que a partir d'aquí doncs, ja el podem posar i el tindreu subtitulat en català també. I perdó, també respon al marc de la intervenció de la Crystal Tremblay, que és aquesta professora del Departament de Geografia de la Universitat de Victòria. El que se'l va demanar és que fes un vídeo, una intervenció, tenint en compte quins són els reptes de la Universitat del futur, especialment tenint en compte l'agenda 2030, no? Desafortunadament no ens pot acompanyar presencialment, ho hem intentat, però la diferència horària de 9 hores fa que sigui gairebé impossible, serien gairebé les 3 de la matinada o les 2, i bé, doncs ens ha enviat aquest vídeo i ja està. Perfecte, gràcies. Sí. Endavant, doncs. Hello, good afternoon. My name is Crystal Tremblay. I'm an assistant professor in the Department of Geography and academic specialist in community engaged research at the University of Victoria.
I'm located on the traditional territories of the Lekwungen speaking peoples, the Songhees, Esquimalt, and Wasanik First Nations, where the University of Victoria stands. I'm so pleased to join you today, and I hope you've been enjoying your conference. Pleased to share a little bit about some of the work we've been doing here at the University of Victoria. And to speak a little bit about how the university of the future could be. So I'll just share some slides that I've prepared, really speaking about the call for universities today to be relevant and to align their resources and assets to the needs and the relevance of communities today. I would say we are being called now more than ever to be socially responsible and to look for solutions that are co-created with our communities in responding to global calls to action, such as the United Nations Sustainable Development Goals and the Declaration on the Rights of Indigenous Peoples. We've seen several national and international networks and reports published really calling on universities as leaders in response to the United Nations Sustainable Development Goals. And networks such as the UNESCO Chair in Community-Based Research and Social Responsibility in Higher Education, who are calling on universities and institutions of higher education to respond and to address the SDGs through institutional research, education, through operations, and through community-based research in particular as a pathway to address and enable locally contextual knowledge solutions to address these 17 goals. I also just want to frame some of the work that I'm speaking to today under this concept of knowledge democracy. And I think this is really important as we start to think about universities as like spaces and places for innovation and how we are recognizing the diversity of knowledges and how we need multiple ways of knowing and being to come together to respond to these complexities, these very challenging times that we're in. And when we talk about knowledge democracy, really we're referring to multiple epistemologies, multiple ways of knowing. And this includes organic, spiritual, and land-based systems. So really embracing and valuing multiple knowledge systems in the work that we're doing. So for those that aren't familiar with the UNESCO Chair in Community-Based Research, they've launched a Knowledge for Change Global Consortium, which is really framed around community-based research as a pathway to address the SDGs. And they're doing this through capacity building and training, working with hubs, the creation of hubs around the world. And a hub is a partnership between a community-based organization and a university. And together, providing training both at the university level through courses and curriculum for students, but also in the community, because we know that capacity needs to also be built in the community to participate in research in equitable and reciprocal ways. So the goal of the consortium is to build this capacity around the world globally. And this includes participating in a mentor training program and designing a curriculum in the local hubs around the world that are addressing poverty, gender inequalities, decent work, and any of the SDGs in having locally responded solutions to those SDGs.
just a few places in the world and growing where there are hubs that have been established and are emerging. One is here, which I'm an academic lead, called the Salish Sea Hub. And this is a partnership between the University of Victoria and the Victoria Native Friendship Center and the Victoria Foundation. We've come together about 2 years ago to build curriculum and training opportunities for students and community, and really responding to community interests and community identified needs around research specifically. We are embracing an Indigenous and decolonizing lens in all of our work. And our hub is really guided by relational accountability to each other and the work that we're doing. So these are some of my colleagues here in the bottom photo. We are five mentors, and what's really been great about working with the Salish Sea Hub is that we are academics, but also community practitioners that are co-instructing courses here at the University of Victoria, but also developing workshops in the community to really address the research needs of the community here in Victoria. To give you just a little bit of an example, here is one of the courses that we do teach. It's a fourth year geography course, and it's really focused on teaching community-based research as it responds to the SDGs in our local community. So we have had three offerings of this course, and over 50 students have been participating with about 10 community partners, many projects which have gone through multiple semesters. And students really focused on action-oriented solutions in partnership with our community organizations. I want to just also point to a few studies that I've been part of over the last 5 to 10 years. One is strengthening community university research partnerships. This was a global study looking at research partnerships around the world through 10 country case studies and an implementation guide that accompanied this, as well as further research done in 2016 around knowledge and engagement, really advocating for knowledge co-creation at the university through community university engagement. These are manuals for administrators, for faculties, and for community organizations who wish to learn more about research partnerships. And these are open source, and they can be found on the UNESCO Chair in Community-Based Research website. So in thinking about how do we advance community-based research at our universities in response to the SDGs and other global calls to action, we really need to be looking at how our institutional policies are enabling or creating barriers for doing engaged scholarship. So I've been involved in a number of initiatives over the year looking at our faculty promotion tenure policies and how we can be thinking about impact and how impact is traditionally been measured and scholarship has been rewarded. I think things are improving, particularly, you know, what I'm seeing at our university, a much more broader understanding and valuing of community engaged scholarship
which is now included in our collective agreements and in faculty evaluation policies. So moving beyond the more traditional forms of scholarship, including peer-reviewed journal articles, to also include other forms of creative and community-driven outcomes. So really measuring the impact that our research has on community and society, in addition to very traditional forms. Some of the work we're doing is also looking at how to decolonize faculty evaluation policies and better recognize and value Indigenous scholarship and find ways to better reward and celebrate the impact that this type of scholarship has for Indigenous communities particularly. So before I leave you with some discussion questions, I wanted to just point to some of the resources that I have found helpful in thinking about transformation, both at the personal and institutional scales, when thinking about community engagement, community-based research as a pathway to address the SDGs and UNDRIP. So the first is patience and humility. I think particularly as we better understand how we can decolonize our institutions, which will require and does require a process of unlearning and relearning. How do we acknowledge and celebrate diverse knowledges and make space for knowledge bridging and better understanding how these different knowledge systems can come together to respond to these kinds of complexities, these big challenges and calls to action. Number two is time. We know that community-based research and engaged learning takes time. I often like to think of the motto as moving at the speed of trust. So to think of partnership research and community engagement as really building long-term relationships in the community between academics, students, faculty, and the broader community, whether you're in government, community organizations, other learning institutions, to embrace this idea of slow research and to acknowledge that this kind of work takes time, this relationship building work takes time. And three, transparency in how we live and model diversity and inclusion in our activities and in our organizations and institutions. So to be really transparent in how we're working together, including decision-making, including how budgets are allocated and used, and in all the ways that we're working in partnership, and how equity, diversity, and inclusion need to be really at the front and center of all the work that we're doing. Four, courage to interrogate history and privilege and to work towards change. Five, power sharing, be ready to give up what we hold individually and realize the outcomes will ultimately be positive for all. And I think this ties so strongly with the concept of knowledge democracy, in whose knowledge counts, whose knowledge is included, and to make space and room for bringing in the voices of those that are often left out of the research process. Six, and very important, recognition of people as knowers of their own experience. And finally, financial resources, both to decolonize our institutions and to provide support for our partners to equitably participate in the research that we need in order to respond to the SDGs.
So just leaving you today with some discussion questions, which I thought might be provocative and interesting as you think about your own personal transformations and those of your institutions and organizations of what kinds of transformations are needed to advance knowledge democracy and co-creation in achieving Agenda 2030. What are the current barriers that are limiting these innovations? How and in which ways can you and your institutions be bold in realizing these goals? So thank you very much. I hope you've enjoyed a very brief presentation, and I'd be happy to hear from you if you have any further questions. Thanks so much. Molt bé, després d'aquesta interessant experiència i de la presentació que el Marc ens feia de l'informe, ben segur que s'han plantejat preguntes i comentaris a fer, i per tant, doncs, si us sembla, podríem dedicar un temps ara al plantejament d'aquestes preguntes i a compartir les vostres inquietuds. Per tant, quan vulgueu. Espero que el caràcter gèlid que tenim avui a l'Aula Magna no us hagi deixat frozen per uns moments, perquè... Sí, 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 tant, David. Bé, ben segur que... Bé, jo, mentre que tenim aquesta discussió bilateral, jo si no s'anima... Sí? Sí, però estan esperant el micro. Ah, esteu esperant el micro. Si es pogués repetir al final del vídeo. Sí. Disponible. El passem, doncs, de nou? Sí, no? Sí, però... Sí, exacte. Sí. Passaríem, per tant, doncs, a projectar aquesta darrera part, no? On hi havia les preguntes. Allocated and used in how we live and takes time. This relationship with other learning institutions. Long-term relationship. Number two. Of unlearning, patience and humility. I think particularly as we better understand how we can decolonize our institutions, which will require, it does require a process of unlearning and relearning. How do we acknowledge and celebrate diverse knowledges and make space for knowledge bridging and better understanding how these different knowledge systems can come together to respond to these kinds of complexities, these big challenges and calls to action. Number two is time. We know that community-based research and engaged learning takes time. I often like to think of the motto as moving at the speed of trust. So to think of partnership research and community engagement as really building long-term relationships in the community between academics, students, faculty,
and the broader community, whether you're in government, community organizations, other learning institutions, to embrace this idea of slow research and to acknowledge that this kind of work takes time, this relationship building work takes time. And three, transparency in how we live and model diversity and inclusion in our activities and in our organizations and institutions. So to be really transparent in how we're working together, including decision-making, including how budgets are allocated and used, and in all the ways that we're working in partnership, and how equity, diversity, and inclusion need to be really at the front and center of all the work that we're doing. Four, courage to interrogate history and privilege and to work towards change. Five, power sharing. Be ready to give up what we hold individually and realize the outcomes will ultimately be positive for all. And I think this ties so strongly with the concept of knowledge democracy, in whose knowledge counts, whose knowledge is included, and to make space and room for bringing in the voices of those that are often left out of the research process. Six, and very important, recognition of people as knowers of their own experience. And finally, financial resources, both to decolonize our institutions and to provide support for our partners to equitably participate in the research that we need in order to respond to the SDGs. So just leaving you today with some discussion questions, which I thought might be provocative and interesting as you think about your own personal transformations and those of your institutions and organizations, of what kinds of transformations are needed to advance knowledge democracy and co-creation in achieving Agenda 2030. What are the current barriers that are limiting these innovations? How and in which ways can you and your institutions be bold in realizing these goals? So thank you very much. I hope you've enjoyed a very brief presentation, and I'd be happy to hear from you if you have any further questions. Molt bé, doncs ara potser sí, amb aquest refresh, no? de la part de preguntes, potser doncs, s'han plantejat algunes reflexions. No? Sí, recordeu que fem una mitja part ara, d'aquí una estona, i després fem grups de treball que estan oberts a tothom que vulgui participar-hi. En farem tres, un sobre docència, un sobre recerca i un altre sobre governança. La idea és que aquí puguem treballar el tema. Ara simplement era com per aclarir dubtes o per afegir algun comentari en relació amb el resum de l'informe que ens ha fet en Marc o el vídeo. Ja tenim micròfon, no caldrà cridar, no us espanteu. Hola, bon dia. Soc Charlotte Fernández, de l'IGOP. I com que no conec l'informe, no sé si seria possible fer 5 cèntims de les experiències, de les altres experiències que heu analitzat, per veure una mica quina tipologia d'activitats han fet o des de quin enfoc tenen aquest compromís social. Merci. Perfecte. Hola, bon dia. Mira, hi han 6 experiències i bé, o sigui, estan detallades a l'informe que està a la pàgina web, que ara mateix no està
disponible perquè, per al tema del hackeig, però hi és, no? Però sí que a nivell d'experiències, la Universitat de Victòria és potser l'experiència més completa en aquest sentit, i és una estratègia molt pensada també des de la universitat, des de la missió de la mateixa universitat, no? Que intenta implicar tota la comunitat universitària, i amb això no només és professorat alumnat, sinó també el que seria el PAS i altres treballadors també de la universitat. I després també treballen molt amb la comunitat, especialment amb els inuits, com deien, amb diferents a nivell de poblacions indígenes que hi ha en el territori. Després, en el cas de... Passem, per exemple, al cas de la Universitat de Buenos Aires, el que estan més, més plantejant, vam agafar especialment, no vam poder contactar amb una persona, diguem, de l'equip del rectorat, però sí que vam agafar l'experiència de la Facultat de Ciències Socials, que és la facultat més gran de la Universitat de Buenos Aires. Penseu que a la Universitat de Buenos Aires estan matriculats 300.000 estudiants, vull dir, és una barbaritat. I el que feien molt era una experiència més parcial, en el sentit que es basava molt més en l'extensió universitària i en d'una manera més extraescolar, no? O sigui, més fora de l'horari lectiu que tenen els estudiants més enllà de les seves hores de grau o del màster, el que facin. Participen en casa d'Argentina, doncs participaven molt en el que és amb la comunitat, amb tallers de reforç o de suport en barris amb població vulnerable, de temes de... especialment en educació, temes de sanitat... Després, el cas de la Universitat de Cape Town era el cas especialment d'una ONG també, tipus de la FAS que tenen a la Universitat de Cape Town, on el que feien era bàsicament a través aquesta ONG el que feia és donava servei sobretot educatiu i sanitari en regions o en zones de Cape Town on hi ha molta població amb un risc d'exclusió social molt gran, no? Llavors, el que feien era vincular el currículum, especialment de medicina i d'infermeria, amb fer servei comunitari en aquests territoris. Per tant, els dissabtes i els diumenges els estudiants anaven allà i donaven servei i feien visites o feien servei també, per exemple, d'odontologia. I a nivell educatiu el que feien eren tallers de reforç escolar a alumnes que no tenien això. Què més? El cas d'Utrecht, de la Universitat d'Utrecht, vam agafar especialment a la Facultat d'Humanitats, on es feia un projecte d'aprenentatge servei i de recerca community-based research, el que és amb els territoris. Llavors, l'alumnat el que feia era una mena de treball de final de grau, però no era una assignatura, que era densa, on ells havien de desenvolupar un projecte, intentar resoldre, plantejar un problema o repte social que existia en una comunitat determinada, al voltant d'Utrecht, i intentar-lo resoldre o planificar com resoldre'l en un cas real, és a dir, amb actors, amb la mateixa comunitat, no? Després tenim el cas de Beirut, que ho he comentat, especialment és en temes de... Tenen bastantes línies d'acció, és un cas on el compromís social basat en la comunitat és bastant inherent i complet, per tant es concep des de la docència, des de la transferència o extensió i des del lideratge, per tant la comunitat també està representada en els òrgans de govern. I el que passa que veiem que el cas estava molt més enfocat al que és el repte de donar suport a persones en necessitat de refugi.
Per què? Doncs perquè el Líban estratègicament es troba al costat de Síria i rep molta pressió, està rebut molta pressió migratòria. I sí que és cert que d'ençà que va haver l'explosió al port de Beirut, s'ha perdut el contacte amb la Universitat de Beirut i la Universitat Americana de Beirut. Han hagut de tancar durant un any la universitat perquè l'explosió va afectar completament i va destrossar la universitat, i llavors ara estan reenfocant una mica el seu compromís social en la comunitat, no deixar únicament donar resposta a les persones amb necessitat de refugi, sinó que també donar resposta en general a tota la població de Beirut. I finalment la Universitat de Wellington plantejava molt el tema de l'activitat extraescolar relacionat amb el tema de la població maori, no? I sí que estàvem molt preocupats en el sentit de incloure la població maori en el dia a dia de la universitat, inclús en els òrgans de representació de la universitat, per reduir també taxes d'absentisme, millorar la seva ocupació i també vincular i ser conscients de la realitat que viu aquest tipus de població indígena que també tenen a Nova Zelanda i és molt present. I ja està, seria això. Això seria el resum dels casos, una mica, si es pot. Molt bé, Marc. Més intervencions o aclariments? No? Bé, no sé. Ah, perdona. La pregunta és, a dintre de l'informe, quan heu fet els anàlisis d'aquests casos, que entenc que són com experiències, no?, com molt puntuals, no?, de determinades o temàtiques o eixos, però dintre de l'informe també es contempla recollir com la institució s'ha acabat apropiant d'això per transformar-se en si mateix, una mica també la línia del que deia ell, no? Com, aquí tenim professorat que es podria vincular a fer actuacions, no? Però jo crec que si realment volem una universitat amb aquest compromís ha de fer una transformació molt global, no? Llavors, aprofitar aquestes experiències que hem detectat, no? I aquestes com han anat transformant la pròpia institució. Era si estava recollit, vull dir que l'informe ja ens el llegirem en detall, però si estava recollit aquest anàlisi també. Sí, està a part. Fem totes les preguntes o com vulgueu, Sílvia, sí, val, perfecte, contesto. Sí, sí que està recollit en l'informe el cas de la Universitat de Victòria, com s'ha anat transformant des dels seus inicis, però els últims anys, com ha anat transformant i adequant
tot això que ens explicava la Crystal, per donar resposta a això. El cas del Líban també, l'American University of Beirut, i també el cas més en particular, però de la Facultat d'Humanitats d'Utrecht. I si em permeteu contestar-li... Perdó, quin és el teu nom? Xai. No directament, no ens han dit explícitament, tal com ho planteges, a les universitats. Sí que hi ha tres universitats, que això es podrà llegir en l'informe complet, que és el que proposava, que es proposaven les propostes, que es deien les propostes, i és que a la declaració de San Francisco sí que explícitament el que criticaven no eren les seves universitats, sinó el sistema que els obligava a publicar contínuament articles científics per poder estar en els rànquings universitaris, no? Per continuar a estar en el top que estan situats. I plantejaven que realment el tema de publicar X articles o tenir aquesta pressió, potser, d'estar en aquests rànquings pot provocar una mica de deserció o que el professorat, el potencial professorat que pugui participar en projectes d'aprenentatge, o sigui, de compromís basat en la comunitat, no ho facin, perquè no tenen el temps. I llavors el que diuen que és que per convèncer professors i professores, el que s'ha de fer és anar molt porta a porta i picar molta pedra. No? Però és evident que això, la falta de temps, pot ser un hàndicap, no? I per això es plantejava, no? de mirar més enllà i de dir, ostres, i si valorem també l'impacte social, no? Que té en el territori, no? la recerca, doncs és això. Això sí que ho explicitaven alguns casos. Merci. Bon dia, jo sóc la Sílvia, que he treballat amb el Marc, amb el Jofre també en l'estudi. Només volia com afegir un aclariment o un apunt, i és que parlem dels casos, no?, de la universitat, però en realitat no hi ha experiència que sigui la experiència, o sigui, no hi ha la totalitat, no? Una universitat que des de la primera decisió fins l'última estigui compromesa, o no l'hem sabut trobar. El que hem sabut trobar són experiències dintre de la universitat, més institucionals o més pràctiques de grups de motivats, no? que ho tiren endavant. També hi havia aspecte de si són més bottom-down o down-bottom. No? Hi ha experiències, doncs, per exemple, la de Nova Zelanda, Marc, tu em corregeixes si m'equivoco, però clarament hi havia una vocació de que tot estigués impregnat d'ODS, no? I veure com la sostenibilitat era transversal i era una voluntat institucional. En canvi, doncs, per exemple, la experiència de Sud-àfrica es canalitzava a través d'una ONG, no era ni intern, no? A Buenos Aires feien una cosa molt semblant al que nosaltres li diem APS, però molt extensa, no? Per tant, només afegir que la universitat de no té una, o sigui, no hi ha un tot, sinó experiències que fan. Quan més fan, no? I quan més taca d'oli hi ha a la universitat, doncs veiem, no? Aquesta transversalitat d'aquest compromís a la universitat. Però i en aquest sentit, afegir, doncs, que ho veurem després, no? Però que a l'Autònoma fem moltes coses. Segurament en un estudi que facin a no sé quina universitat o no sé quina entitat sortiríem, perquè doncs, APS ho estem treballant i té una força, etc. No? I també nosaltres sortiríem com a experiència o altres. Jo crec que el repte també és saber què estem fent com a universitat, aquestes les experiències dels motivats, no? De les persones motivades, dels grups motivats, la institució que està promovent, no? I que puguem, jo crec que és el repte com a universitat de veure les confluències i la fortalesa de tot el que ja estem fent i del cap a on més podem fer, però identificar-ho crec que seria interessant. Gràcies.
Bon dia, sóc l'Ernesto de l'IGOP, de l'escola de l'IGOP, que estem a Nou Barris. Podria ser molt interessant, no sé si s'ha abordat per la metodologia de l'estudi, penso que no, però també tenir una visió de com ens veuen des de fora la universitat, que parlem molt d'aquesta mirada, no? De com ens relacionem cap enfora, i penso que és interessant per repensar-te a tu mateix com la gent t'està veient. Ets útil o no ets útil, no? Com et relaciones, com facilites, com entres o incorpores a la gent de coses que preocupa la gent, no? Jo crec que aquí també és un repte, no? I això implica també tenir una presència diferent i una manera de fer, potser molt en aquesta lògica, no? del llarg termini que s'explicava al vídeo, no? Per generar confiança, haurem de fer coses que d'entrada no semblin purament acadèmiques o científiques, però que basen en tenir construir una relació diferent i un espai de confiança diferent. I jo crec que sobre això és una cosa que hauríem de reflexionar molt, no? Sobretot en aquesta idea de cooperar amb la gent del territori i amb la gent que fa coses, no? amb la ciutadania, organitzada o no organitzada. Totalment d'acord, eh? Vull dir, es comentava també en el tema de les propostes, l'establir també, ho ha comentat la Crystal, però aquí també establir confiances i també, o sigui, inclús a vegades obrint la universitat, els espais, la gestió d'espais, els equipaments, conèixer la realitat del també parlaves d'escolar, però social també és veritat, i tots els casos que hem analitzat no veien la comunitat com quelcom que està allà i allunyat, no. Tenien molt clar que la universitat és l'experiència que ha de baixar i ha de trepitjar el terreny, efectivament, vull dir, però això crec que ho tenen clar, i el que passa que, clar, a nivell institucional, doncs és el que comentava la Sílvia, no hi ha l'experiència, ho ha explicat superbé, no? Però sí que jo penso que en aquests casos, quan el compromís basat en la comunitat es vol implementar, doncs ja ens estem acostant a aquesta postura. Bé, doncs per acabar aquest primer torn, jo, David, si de cas et passaria la paraula. Puc dir coses? Sí. Home, i tant, no. Això esperem. Diré coses. Bueno, un plaer, com sempre, estar aquí amb els meus amics i amigues de l'Autònoma, amb aquest context més de xoc digital i amb una temperatura molt baixa, que té les seves explicacions sanitàries. Bé, jo volia també reforçar una mica d'on surt, que ja ho ha explicat abans el Jordi, no? Però jo vinc de l'ecosistema universitari, vaig estar treballant en una càtedra, en una UNESCO Chair de Sostenibilitat a l'UPC durant 15 anys, i ara estic en un altre ecosistema, que és la ciutat, no? I a la ciutat, a l'Ajuntament. Són 16.000 persones, no? Especialistes en seguretat, en aigua, amb cultura, amb el que sigui, que interaccionen i tenen diferents ànimes. I per començar, una mica ens trobem com allà a la trinxera amb els problemes de la ciutat, no? I sent a vegades criticats fortament per no fer això, per no fer allò, amb molta sensació amb gent més vocacional, amb gent menys vocacional. Però sí que és cert que la primera reflexió és que la fabricació de coneixement en un ecosistema com un ajuntament, que n'hi ha, que se'n produeix, que hi ha especialistes, que no són profe, que són l'arquitecte, no? També un altre, no? Un altre així. És molt diferent, és molt interessant, es produeix, per exemple, en forma de notes internes, no són papers, no són tesis doctorals, que no es publiquen, que s'eliminen, no? Que se'n fabriquen moltes, no són tan rigoroses, perquè no està tan basat en un rigor acadèmic, sinó en una utilitat pràctica o en un discurs polític, fins i tot, no? Però també és interessant per comparar-lo amb com es fabrica el coneixement. I després hi ha la sensació, una mica la percepció, de que la universitat no hi és tan a prop d'aquests problemes, que no t'ajuda tant, t'ajuda
quan tu encarregues, però fas aquesta dimensió més de consultoria, de la, no? Estil IGOP o estil el que sigui, no? Li encarregues una cosa, però els tempos a vegades no acaben de lligar. I sí que... com que tens les... No sé, aquí el tema és qui està resolent els problemes de la societat, els actuals i els futurs, no? Aquí cadascú diu... cadascú té el seu àmbit, però sí que en les administracions públiques i les que ens dediquem a municipis, no? Que és un context molt determinat, i més amb la capital de Catalunya, no? Que és una taca grossa on hi ha molt de... El que diguis marcarà també el camí d'altres municipis. Aquesta articulació no està del tot ben travada, jo diria, no? Entre universitats. I llavors, acudint a les universitats amb qui tens més bons canals, doncs en el seu dia amb el Jordi, no? I amb l'equip de la Fundació hem dit, ostres, hem sentit que hi ha algunes experiències internacionals d'universitats que institucionalment s'han casat amb ciutats, amb les seves ciutats, amb els ajuntaments, de manera que la comunitat acadèmica i estudiantil s'aboca a intentar resoldre els problemes que va parint a temps real la ciutat, en processos diversos, des dels science shops o a coses que després el Marc recull o la Sílvia han recollit en l'estudi aquest, per exemple el cas de Milwaukee, que aquí no surt, però per què no fem un mapatge d'aquestes millors referències. Llavors aquí això venia des de l'òptica d'aquest viatge que estem fent també cap a la justícia global. Després, diguem-ne, l'estudi se situa més en el compromís social, que com a paraula no sé si és prou sexy, perquè a mi em recorda, diguem, compromís social és una mica carregós, no? Però bueno, ja ens entenem el que vol dir. Aquí la pregunta que teníem nosaltres allà en l'Ajuntament és una comunitat complexa de 1,7 milions, que també són com 4 milions, la seva relació amb els pobles de allunyats per bé de la globalització o amb les generacions futures, en termes de justícia, per on va, no? Quins impactes té i per on t'ho hem d'analitzar. Això era sortint d'aquesta visió de l'ajuda del 0,7 i prou, si no estàvem mirant el 99,3% restant del pressupost, com s'estava i com estava incidint en elements de tipus elements tipus justícia ambiental, justícia econòmica, justícia de gènere, dret a la migració i a ser acollit, com ho estàvem fent des de Barcelona, que és una mica també el que esteu fent des de l'Autònoma. I per tant, més enllà de l'ajut, estava, doncs, per exemple, elements com la contractació pública de l'Ajuntament de Barcelona, que no acostuma a estar dintre del marc del repertori de l'ajut, però que era molt més important que el 07 que canalitzem. O estava l'element de com Barcelona acull emigrants en un moment en què, si, jo què sé, una sèrie de països ho necessiten. Polítiques que no eren de cooperació, una mirada més àmplia que podríem tractar des d'aquest compromís social. Llavors, per acabar, el que m'agradaria subratllar de la importància d'aquest estudi que heu fet, Marc, Sílvia, i des de la Fundació, des de l'Autònoma, jo crec que dona un... O sigui, assenyaleu a una sèrie d'universitats que ho han anat treballant de forma més o menys sistemàtica, molt més bottom-up, jo diria, que no hi ha hagut cap que digui jo sóc una universitat jesuïta i vull el compromís... No, cert que no. A més, les universitats són com els ajuntaments, hi ha esperits molt diversos que conflictuen, que volen tendències diferents, no? Però que dona un marc sobre els diferents repertoris d'actuació comparats en una mateixa fotografia, que és una cosa que necessitàvem per totes les universitats de Catalunya, com a mínim, i des del suport també que les administracions que tenim més recursos econòmics, que podem aportar també a les universitats que sou actors claus de la justícia global, ja no només les ONGs, no, les universitats, és aquell gran viatge que quan ets jove fas i que necessites canals per expressar-te socialment, interaccionar sobre el futur, angoixar-te i tal, no? Les universitats són olles bullint, no? I ho han de seguir sent. Però en aquest suport que nosaltres donem, poder canalitzar bé i estructurar-ho. Llavors,
jo crec que l'estudi ho fa molt bé, això, i ja ho llegireu. O sigui, fa tot el repertori d'actuacions possibles, des de, jo què sé, els fons de pensions dels professors que van dirigits als hidrocarburs, que és més una qüestió de governança, fins a el que sigui, aprenentatge i servei. Llavors, jo, l'última cosa, serà curiós que a les universitats hi ha hagut diferents com onades o paradigmes que les han mogut cap a un costat o cap a l'altre. Jo recordo, per exemple, la moda del professor empresari a l'UPC. Estava el professor Xavi, hauries de ser també un empresari i tractar de donar suport a les empreses. Hi ha l'element d'aquest del compromís social que és central, no? La universitat interactua amb la seva societat i amb els problemes, però no hi ha un elements de valoració en la mètrica acadèmica que estiguin reconeixent aquest element, no? No el professor, no, continua sent valorat pel número de per la docència que fa i pels papers o les patents que periu, no? Però no hi ha cap component que distingeixi entre un paper fet sobre un tema, diguem-ne, socialment buit, per dir-ho d'alguna manera, i un procés viu amb una comunitat dels voltants, de Cerdanyola o de Barcelona, pel bé d'aquesta comunitat. No hi ha cap mena d'element distintiu en aquesta mètrica, i jo crec que això s'hauria de canviar centralment, no? Perquè justament són processos que requereixen temps, pacient, que deia la professora, humilitat i paciència. Vol dir temps, vol dir són processos participatius, però són els que fan que una societat sigui millor. Llavors, per poder-ho, jo crec que tenim la situació a Madrid també bona per obrir un procés d'incidència amb una campanya en el que en les mètriques de valoració acadèmica de tant d'alumnat com de professorat estigui inclòs elements de compromís social marcats una mica amb la filosofia de l'estudi de l'autònoma que acabeu de presentar, no? I amb això acabaria. Moltes gràcies, David. Res, ja només per cloure, sí? Perdoneu. Puc dir res? Sí? Bueno, jo soc, perdó, el que volia parlar abans, però soc la Laia, vinc de la FEB, som una entitat social, crec que no sé si hi ha algú més en aquí de societat civil, però volia fer un incís perquè m'ha cridat molt tot el que es deia, des del que deia el Marc, el que deia la Crystal, si no m'equivoco, i el David Llistar, sobre el compromís de la universitat, la societat civil i tot plegat. Estic d'acord en que nosaltres, per exemple, com a entitat social, sí que sovint la universitat no té com aquell aire en allà que té un punt no inaccessible o que és complicat, però justament nosaltres treballem molt colze a colze amb les universitats i per nosaltres, per exemple, no és així. I sí que volia llançar una llança perquè estàvem tenint un punt crític no? Com una llança en positius també sobre projectes que es fan a la UAB, que per exemple Prometeus, amb qui col·laborem amb la UAB, amb la UB, amb la Pompeu, amb altres universitats, com enllaça tots els actors que s'estan dient ara, com són la universitat, ajuntament, en aquest cas, societat civil, entitats, instituts, és a dir, educació secundària i tot plegat. Vull dir que el que dèieu, no, de que es va molt a buscar exemples a fora i també dèieu de, ostres, anem a mirar a casa nostra el que tenim coses molt xules, i la veritat és que hi ha projectes molt, molt potents. I ja està, moltes gràcies. Molt bé, gràcies per la teva llança, per la teva intervenció. I res, només per cloure, sí que volia, si em permeteu, fer-vos un parell de punts. El primer, sí, tot just començava aquest matí donant-vos la benvinguda i us deia que si alguna cosa ens havia posat sobre la taula era la importància de les persones, però sobretot del coneixement implícit, no?, que hi ha en la organització. I per mi remarcar això és important perquè això implica que dins d'una estructura com aquesta, a la qual al final potser si sumem estudiants, PAS i PDI podem parlar de gairebé 50.000 persones, en una estructura com aquesta les diferències entre les tipologies de persones
s'han d'esvair, s'esvaeixen, perquè a la cap i a la fi l'important és detectar les necessitats, no? i donar-hi sortida i aprofitar tota aquesta riquesa dels diferents punts de vista. És veritat que no és fàcil, perquè sovint doncs, l'autònoma, com a qualsevol universitat de les que estem a l'estat espanyol, doncs, tenim una estructura, no?, molt encorsetada i que cada vegada, no?, potser ho és més, no?, però dins dels marges, no?, sí que com a mínim aquest projecte volem insistir en això. I és veritat que a nivell de governança, després en parlarem, però a nivell de governança nosaltres quan vam començar sí que teníem molt clar que volíem fer aquest salt estructural. És per això, no?, que des de la Secretaria s'ha assumit tot el tema d'igualtat i tot el tema de la responsabilitat social des d'un punt de vista, diguem, institucional, perquè pensem que no n'hi ha prou amb tenir el vicerrectorat, que també hi és, i fa una feina molt important, però no n'hi ha prou de tenir determinades polítiques. És el repte, ja veurem si som capaços d'assumir-ho o no, d'assolir-ho o no, espero que sí, perquè si no en part el fracàs serà meu, però el repte està en que intentar impregnar l'estructura, no?, i intentar que això quedi i que no sigui un conjunt d'accions. Si ens mirem l'autònoma, segurament hi ha moltes iniciatives, no?, Prometeus és una, però també és veritat, doncs, els APS, que també s'han esmentat, moltes altres, la Universitat Europea, no?, i amb els microcrèdits, l'ECIUM, tenim allà, doncs, microcrèdits que van basats en aquesta idea de resoldre reptes socials, no?, i n'hi ha diferents, i podria, ara no voldria deixar-me cap, n'hi ha moltes més, no me'n voldria deixar cap, no?, però al final la suma de totes aquestes accions són molt útils perquè ens ajuden a crear consciència, però sens dubte el que necessitem és tenir el full de ruta i cap al canvi, no? Aquesta idea de transversalitat, que ja us dic que tampoc és tan habitual en les universitats. Jo crec que, per exemple, hi ha altres universitats, mirant allò l'estructura, tenen el vicerrectorat de... però jo, en l'estat espanyol només n'hi ha dues, que els temes d'igualtat, d'inclusió i de responsabilitat social estiguin sota, diguem, la secretaria, no? I això a vegades també costa d'entendre. Un és el País Basc, nosaltres, i no sé si n'hi havia una Andalusia, però... Per tant, això com a mínim ha de contribuir a visibilitzar, no?, i a posar les eines de la universitat al servei de... Ja veurem, com us dic, aquest és un repte, no? I deies, David, heu insistit amb aquesta idea també, doncs, d'intentar transformar la mètrica, no?, de les universitats. Bé, jo crec que aquest és un problema i és un problema greu, perquè darrere dels rànquings sempre hi ha una visió molt esbiaixada de cap a on ha d'anar tot plegat, no? Per tant, la qualitat científica o la qualitat, diguem-ne, del projecte, del paper que es presenta, del projecte que es fa, no es pot medir només amb els rànquings. Ara bé, és veritat que tot el sistema està pensat perquè la universitat rebi finançament si fa determinades coses, el professorat tingui un reconeixement si fa determinades coses, i és aquí on hem de lluitar tots anant de la mà, perquè és cert que no té cap sentit que molt sovint, és a dir, quan participes d'avaluador, no? És a dir, jo, si em permeteu, com que estem en família, he viscut dos mons, el moment de dir no vull participar en això i el moment de veure, de dir, doncs, si puc participar, a veure si puc canviar alguna cosa de dins. Clar, quan tu veus alguns dels articles que et presenten, veus que no tenen, no tenen aquella entitat, no?, que haurien de tenir, que sí, que poden respondre formalment a tots els requeriments de la mètrica, com dius, acadèmica, no? Però lluitar contra això no és fàcil, però bé, ho hem de fer, i aquí totes les universitats hi hem d'anar a la mà, perquè canviar aquesta perspectiva no és senzilla. Si ni tan sols hem aconseguit que a nivell científic s'admeti la citació amb el nom complet per poder visibilitzar quins articles són escrits per homes o per dones. És a dir, ni tan sols fer això
intentar canviar l'índex de citació a nivell internacional, això ja sembla quelcom com de difícil. Imagineu-vos, doncs, ja quelcom que va més en el contingut, no? Per tant, res, no us vull robar més temps, dir-vos que des d'aquest equip estem implicats plenament, i bé, el repte serà sortir-nos-en i fer-ho possible, i per això us necessitarem a tots vosaltres. Vull dir que res, amb això, doncs, recordar-vos que hi ha un cafè a baix necessari, vista la temperatura i tot plegat, abans d'afrontar el taller. Moltes gràcies per la vostra participació aquí i ens veiem ara tot just a baix.